Comença el dia en una platja de Tunísia. Els pescadors ixen a extraure la vida de les aigües del Mediterrani davant les costes del nord d'Àfrica. Molt prop de les platges, els llauradors inicien la jornada entre els horts de l'oasi de Gavès. Protegits per les palmeres, cultiven hortalisses, alfals o hena. Més al sud, el Sàhara amaneix suaument. Al costat del desert més inhòspit del món, creixen els oasis continentals, que tenen fama de produir els dàtils de millor qualitat del món. A uns 150 quilòmetres de la mar, a les muntanyes, l'aigua brolla incansable per a sembrar de verd barrancs i valls. Són diversos paisatges d'un mateix país que ha crescut a l'ombra de les palmeres. Entre elles treballaren cartaginesos, romans, berbers i àrabs, que convertiren l'aigua en pilar de l'economia. Avui Tunísia té unes dimensions reduïdes en comparació amb els seus veïns del Magrib, però és una de les poques zones del planeta on conviuen tres tipus d'oasis diferents. Tres formes de vida que comparteixen els mateixos habitants. Les palmeres. Tunísia té una població de 10 milions d'habitants. Quasi el 98% són d'origen àrab. La vida continua fent-se al carrer a l'animat soc de la capital. L'activitat dels artesans, que treballen a les portes de les botigues, serveix de reclam als turistes, una de les principals fonts d'ingressos de l'economia tunisiana. L'antiga Medina, declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, està presidida per la Gran Mesquita des de fa més de 1000 anys, un dels símbols d'un país no massa gran. Tunísia ocupa una superfície inferior a una tercera part d'Espanya. Fa frontera amb Algèria per l'est i amb Líbia pel sud-oest i disposa de 1.300 quilòmetres de costa abocats al Mediterrani. La mar influeix en el particular clima del país, marcat també per la contundent presència del desert, que comença a només 100 quilòmetres de la costa. Aquesta circumstància ha permès la formació de diversos ecosistemes vegetals, dominats per una població de més de 4 milions i mig de palmeres. En un mateix país es reuneixen els tres tipus d'oasis que hi ha al món. Hay pocos países que tengan los tres tipos de oasis, el oasis costero, el oasis de montaña, el oasis de continental, en un mismo país y especialmente en un país tan pequeño como es Túnez. Los otros países suelen tener oasis continentales y de montaña, pero muy pocos tienen costeros. Esas son particularidades importantes, yo creo, de los oasis en Túnez. José Valls és enginyer agrònom i el representant de l'ONG espanyola Cibes Mundi per a Tunísia, Algèria, el Marroc i Mauritània. S'encarrega de coordinar els projectes de desenvolupament sobre el terreny, destinats, sobretot, a potenciar l'agricultura associada als oasis del Magrib. Los proyectos básicamente han comenzado enfocados a temas medioambientales de gestión de recursos naturales, como por ejemplo la conservación de la biodiversidad. En los oasis de Túnez se ha trabajado mucho en la conservación de semillas locales frente a las semillas comerciales o semillas que venían del exterior, para un poco, de un lado, potenciar la biodiversidad local, que sabemos que la biodiversidad es una riqueza, también patrimonio mundial, que hay que conservar, y además para intentar que a través de esa conservación los agricultores de los oasis puedan seguir viviendo allí, seguir viviendo de esas producciones, ¿no? La importància dels oasis de Tunísia ha tret l'atenció de l'Associació per la Cultura de l'Oasi, una organització de la Comunitat Valenciana nascuda a Elx amb la intenció de difondre la importància de conservar aquest ecosistema per a fer front a l'avanç del desert. El viatge permetrà intercanviar experiències i informació sobre la realitat de les palmeres valencianes i les de Tunísia.
L'expedició valenciana està formada per experts i estudiants de la Universitat d'Alacant, de disciplines com ara periodisme, dret ambiental, geologia o relacions públiques, que participen en una reunió internacional amb altres estudiants. Jo soc Cristina Sirvent i estudié un màster de dret ambiental a la Universitat d'Alacant. Soc Ilín i soc estudiant de genètica a la Universitat de Monastir, a Tunísia. Estudié arquitectura a la Universidad Dora. El objeto de este viaje en cuanto a los estudiantes del Foro Internacional es sobre todo poner en práctica las conclusiones que se extrajeron en la reunión en Zaragoza, en Tribuna del Agua, que han sido aprobadas por Naciones Unidas, y poder conocer la realidad de los oasis de Túnez. Por otro lado, el poder intercambiar experiencias con estudiantes de otros países, como Argelia, Túnez y también estudiantes franceses. Básicamente es una reflexión, una puesta en común de información y un conocimiento más cercano de la realidad de un país del Magreb. Y también poder comparar lo que son estos oasis y lo que son los oasis en la Comunitat Valenciana. Intentarem fer un treball, una campanya de sensibilització per a transmetre les informacions a tots. Si els que fem les regulacions no coneixem com treballen, quines són les seves formes d'agricultura o com ells viuen així, és més difícil poder protegir-los. Amb aquest tipus de trobades intentem donar a conèixer el patrimoni de l'oasi social, cultural i natural, per a sensibilitzar els joves davant la seva problemàtica i incitar-los a salvaguardar l'oasi. Pretendemos ser como los representantes y ser las futuras generaciones que den una nueva visión a la gente, que sepan realmente lo que es un oasis y cómo se puede llevar a desarrollar ya que se consiga sostenible, que sea sostenible. Un oasi no és més que un hort creat per l'home en zones àrides o semiàrides per aprofitar al màxim l'aigua disponible, gràcies a la protecció de les palmeres, que permeten el cultiu d'altres fruiters, hortalisses o cereals. Iniciem un viatge que ens portarà a conèixer els 4 oasis més representatius de Tunísia, una ruta que comença a la costa de Gavès i acabarà a les muntanyes de Tamersa. Gavès és una població de costa situada al sud-est del país. Els oasis del litoral de Gavès són únics i particulars perquè estan al costat de la mar i a només 50 o 100 quilòmetres del desert del Sahara. Hi ha, per tant, una connexió entre el desert i la platja, juntament amb la zona muntanyenca de Matmata. Això crea particularitats climàtiques especials. Fa que el clima siga més suau als oasis litorals que als oasis continentals. I això comporta que hi hagi una major riquesa respecte a la biodiversitat vegetal i també de fauna, especialment una gran varietat d'espècies d'aus que viuen al voltant de l'oasi. Son de los pocos oasis costeros que quedan porque en los demás países, Marruecos, Argelia, Mauritania, incluso en el Extremo Oriente, pues los oasis son más continentales, están más hacia el sur de la costa, en el caso del Magreb, y por lo tanto solo Túnez tiene ahí unos ejemplos de oasis costero. Del otro lado del Mediterráneo, pues actualmente solo queda la parte en la costa española, el oasis de Elche. L'aspecte general d'este oasi recorda molt la imatge del palmerar d'Elx fa 30 o 40 anys, amb major presència de cultius agrícoles. Avui els horts del Camp d'Elx presenten una altra disposició i funció productiva. El palmerar s'ha especialitzat en la producció de la palma blanca i la comercialització d'arbres per a usos ornamentals. Al Magrib, l'espai de l'oasi s'organitza al voltant de 3 nivells. El primer escaló està ocupat per la palmera datilera, de nom científic Phoenis datilífera. Tunísia és el major exportador de dàtils del món. En té vora 150 varietats diferents. Cada any en produeix 25.000 tones, sobretot de la varietat d'Ednur, la més apreciada en el mercat internacional.
Ara està produint-se un xicotet canvi en els hàbits alimentaris. Estan reduint-se les zones on es consumeixen els dàtils litorals. Al seu lloc estan prenent el relleu els dàtils Letnur, que són comercialitzats a totes les parts del món. Són d'una qualitat més apreciada. Són de major qualitat i se'ls considera dàtils de taula, fruita de taula. Els dàtils es cobreixen amb grans bosses per evitar danys causats per l'atac d'insectes o la humitat. Al costat de les palmeres es cultiven altres fruiters com l'ameler, l'albercoquer i sobretot el magraner, un arbre que necessita molt poca aigua i té una demanda creixent a Europa. En un altre escaló agrícola apareixen tot tipus d'hortalisses, tabac i un producte molt típic de la cultura àrab, la henna, un colorant que s'obté de les fulles d'esta planta per a fer tot tipus de tatuatges. Els principals problemes de l'oasi provenen sempre de l'escassesa d'aigua. Els aqüeductes romans encara s'aprofiten per a regar, juntament amb els pous nous. La situació de Gavès, a la vora de la mar, fa que l'aigua subterrània continga molta sal. La pèrdua dels cultius autòctons i de mà d'obra a causa de l'immigració són altres dels problemes comuns als oasis. Els oasis estan vius. Actualment tenen molts problemes entre ells. El més greu és la disponibilitat d'aigua. Cada vegada hi ha menys aigua. El treball de la terra està abandonant-se perquè és majoritàriament manual. És necessària mà d'obra especialitzada. Esta mà d'obra especialitzada és cada vegada més rara, més difícil de trobar, fins i tot en els treballs amb més poca acceptació, com el de collidor de dàtils, entre altres. Els problemes dels oasis són els mateixos a una banda i l'altra del Mediterrani. Hi ha grups de treball de la part nord i al sud del Mediterrani que treballen als oasis d'Elx, als oasis del Marroc, els d'Algèria, de Tunísia o d'altres països al sud del Golf. Però la problemàtica de la vida a l'interior de l'oasi, perquè els oasis són un sistema particular de vida, la problemàtica és molt semblant. Entre aquests grups, a Tunísia destaca l'Associació per a la Salvaguarda dels Oasis de Gavès, que treballa en nombrosos projectes com el manteniment d'este jardí de la biodiversitat. Un espai destinat a recuperar i preservar les varietats de dàtils locals i espècies autòctones d'altres plantes i fruiters. Per a delimitar els camps o per a fer el sostre de les cases, es reaprofiten les mateixes fulles seques de les palmeres, un material de construcció ecològic que es fa servir també com a matèria primera en una novedosa planta de compostatge que produeix 2 tones de fem biològic a l'any. Entre els principals projectes que hem desenvolupat des de la creació de la nostra associació, i diré només els més importants, destaca sobretot el projecte de gestió de recursos naturals de Jenin i Gavès, que consisteix a reaprofitar les deixalles vegetals de l'oasi de Jenin i Gavès, provinents sobretot de les palmeres, de les fulles, dels dàtils, etc. Tot això ho reciclem per a produir un compost que desenvolupa una agricultura ecològica a l'oasi i amb la finalitat de poder restaurar la fertilitat del sòl. Dins el marc d'aquest projecte hem desenvolupat un eix d'agricultura biològica que ha culminat enguany amb la venda des de l'oasi de Gavès per primera vegada de 20 tones de magranes biològiques que van ser exportades directament a França i Alemanya. L'associació també s'ha dedicat a potenciar la ramaderia, com una manera més d'oferir incentius a les poblacions rurals per continuar a la zona. Entre la fauna associada a l'oasi i els aiguamolls marítims que l'envolten, destaca una gran quantitat d'aus,
moltes d'elles residents, i altres que només arriben ací de pas per a fugir del fred. El golf de Gavès acull cada any vora 400.000 exemplars de tot tipus d'espècies, en un dels majors quarters d'hiverns d'aus del Mediterrani. A la platja, els pescadors arrepleguen a ladrocs molt menuts. Un dels mariners ha estat de guàrdia tota la nit per evitar que se'ls mengen les aus. Els peixos han estat 24 hores assecant-se damunt l'arena. Una vegada acabat el procés, triaran els millors i els portaran al mercat. Este aliment acompanya un plat típic de la gastronomia de la regió, semblant al cuscús, però que canvia la carn pel peix. Estos treballadors de la mar expliquen que la contaminació de les indústries químiques està matant tota la vida. Els últims anys, l'any 1970, l'arena d'esta platja era groga com l'or i ara s'ha tornat grisa a causa del fosfat. Si agafes una embarcació i navegues fins a 2 o 3 hores, al fons de la mar no trobes una altra cosa que esta classe de terra, de fosfat. És la indústria química. L'àcid fosfòric de la indústria i les deixalles químiques les llancen a la mar. Al final el problema és que fan servir la mar d'efemer. No hi ha peix. A Tunísia els peixos estan morts. Les grans embarcacions ara costen més de $40.000 i la majoria no pesquen res a la mar, no hi ha res a la mar. Només esta classe de peix xicotet que només aprofita per assecar-lo. No hi ha res a la mar. En los años 70-80 hubo un proceso de industrialización muy fuerte en la zona de Gavès, debido también a que al estar en la costa es un gran puerto de Túnez para los diferentes intercambios comerciales, y allí se implantaron diferentes industrias cementeras, químicas, que bueno, pues obviamente han tenido su impacto en la vida del oasis, y desde esa época se ha notado mucho el impacto a nivel de contaminación de las aguas y también a nivel de la disminución de las capas freáticas al utilizar estas industrias mucha agua que antes se utilizaba para el oasis. El viatge per Tunísia continua en direcció a l'interior del país. El paisatge desèrtic va apoderant-se de l'horitzó. La vegetació pràcticament desapareix fins que arribem a la pròxima destinació, l'oasi de Kibili, el més gran de Tunísia, amb més de 15.400 hectàrees i vora 2 milions de palmeres. Enmig del bosc apareix l'antiga població de Kibili, que parla d'un passat d'esplendor. Els vestigis més antics pertanyen a l'època romana. El gran imperi provinent de la península itàlica va perseguir Aníbal i Cartago fins a les portes de Casa, a l'actual Tunísia, que els romans ocuparen a sang i foc, per a deixar després imponents testimonis del seu pas, com este monumental amfiteatre, que sobreviu al temps situat a l'actual població del Gem. Construït al segle III, és el millor conjunt romà que es conserva a tot Àfrica. Passada l'època dels gladiadors i els emperadors, les tribus berbers i els àrabs continuaren aprofitant l'oasi com a pilar de les seues economies. Poblacions com esta experimentaren un gran creixement com a punt estratègic dins les llargues rutes de les caravanes que travessaven el continent africà. Kibili oferia als fatigats viatgers aigua, aliment i la possibilitat de comerciar amb teixí, sal, espècies o altres productes molt apreciats. L'estructura del nucli urbà, que ha sobreviscut, va ser dissenyada per constructors arribats de Líbia, seguint el model de les ciutats egípcies, amb carrers coberts per a protegir els vianants de les hores més fortes del sol.
La població es dividia en dues zones. La part alta, estructurada al voltant de la mesquita, estava ocupada per les classes benestants i la part baixa pels obrers. El nucli urbà estava defensat per una muralla i envoltat de fossars per a fer front a l'atac dels tuaregs. La ciutat, la més important de la regió durant 500 anys, va entrar en declivi a principi del segle XX i va ser abandonada el 1909. Ara s'ha iniciat un projecte de restauració, utilitzant les tècniques i els materials de construcció tradicionals. Els dàtils del Gran Oasi continuen sent comercialitzats com fa 1000 anys. Les palmeres creixen ja damunt l'arena de les primeres dunes que anuncien la proximitat del Sàhara. Estem a les portes del desert més gran del món. El Sàhara ocupa el 40% del territori de Tunísia. Així, al sud del país, a Dus, comença una gran mar de dunes que avança cada dia impulsada per la força del vent. Els camps de dunes, o ergs, són l'última fase d'erosió del desert i la imatge més atraient del Sàhara. El vent trasllada l'arena de manera constant. Quan troba un obstacle, una roca o un arbust, comença la formació de la duna, que va acumulant-se de tal manera que a sobrevent, on el vent bufa més fort, el pendent és més suau i a sotavent més inclinat. El canvi de direcció del vent dibuixa una mitja lluna damunt d'estes muntanyes d'arena. Així, al sud-est de Tunísia, comença un desert que ocupa 10 milions de quilòmetres quadrats, travessant 10 països. Poblacions com Dus suposen una illa verda enmig d'esta mar d'arena. Un pas obligat per a les caravanes que durant segles foren l'únic sistema de comunicació i la manera més segura de viatjar per Àfrica. Tunísia estava enmig d'un gran encreuament d'este trànsit constant de mercaderies, tropes, pelegrins i esclaus, que a poc ha anat desapareixent. L'únic transport que permetia creuar el desert eren els camells i els dromedaris, capaços d'ingerir 130 litres d'aigua d'una sola vegada i estar 2 setmanes sense beure. En l'actualitat, només els tuaregs continuen seguint l'antiga ruta de la sal que uneix Níger i Algèria. Avui els animals es fan servir sobretot per a passejar els turistes i molts pobles berbers han quedat abandonats mentre es construeixen hotels. El que encara es conserva és el cultiu del dàtil. Enmig del desert, la palmera és l'únic cultiu viable de manera extensiva. Així els llauradors només planten algunes hortalisses per a consum propi. També camps d'ordi per als animals i mantindre l'escassa humitat del terreny. La sequedat ambiental fa que els dàtils siguin els de millor qualitat de Tunísia. De fet, l'aigua és cada vegada més escassa. Abans hi havia molta més aigua. Cada vegada n'hi ha menys i cada vegada plou menys. Abans, a l'hivern i a la primavera, podíem plantar més hortalisses i fruiters. Ara hem de regar cada vegada més i no tenim tanta aigua per a fer-ho. A l'estiu hem de regar les palmeres una vegada cada 18 o 20 dies. Cada vez las lluvias son más espaciadas en el tiempo. Cuando caen, pues las precipitaciones son muy fuertes en espacios muy cortos de tiempo y la siguiente tarda mucho en llegar. Entonces eso provoca situaciones de desequilibrio en los oasis. Otra causa de la falta de agua es también la presión urbana que se da en muchos oasis, que consume mucha agua de los acuíferos de los que se alimentaba tradicionalmente la producción agrícola del oasis, y en otros casos también de otros oasis la presión industrial, digamos la implantación de industrias en los aledaños del oasis, que también consume incluso a veces más agua que la propia población. Hay muchos oasis donde las canalizaciones son todavía a tierra abierta,
que es un sistema, es el sistema tradicional, pero es un sistema donde se pierde mucha agua por infiltración. Entonces se trata de encontrar, tampoco tapiar todo o cementar todas las canalizaciones, pero tratar de encontrar un equilibrio entre el respeto con el suelo, con el medio y las técnicas de ahorro de agua. El rec per degoteig, per exemple, és difícil d'implantar dins el peculiar paisatge de l'oasi. Les necessitats de regularitat i la neteja de canalitzacions són difícils de cobrir a causa de la regulació dels torns d'aigua que segueixen els regants tunisians. El viatge continua travessant un dels paisatges en aparença més estèrils de Tunísia. Chott el Djerid és conegut popularment com el llac de sal. Més que un llac, sembla un gran oceà desolat. Es tracta d'una gran depressió formada per la barreja de sal i fang on no creix cap tipus de vegetació. Ocupa més de 51.000 quilòmetres quadrats i arriba fins a la frontera amb Algèria. Només una carretera de 64 quilòmetres travessa part d'este desert salat, d'aspecte estranyament encisador, on és freqüent ser víctima d'alguna il·lusió òptica. La nostra pròxima destinació està darrere de les muntanyes. Una revolta del camí ens descobreix un paradís d'aigua i palmeres. Tamersa mostra un altre contrast de la varietat del paisatge de Tunísia. Este és l'aspecte d'un oasi format a la muntanya gràcies a la gran abundància de surgències naturals. Tamersa està situada al sud-oest de Tunísia i és una població coneguda per les fonts d'aigua dolça. Ací regar es debades per als llauradors. Es rega amb els recursos naturals. Les palmeres creixen en alguns punts literalment damunt l'aigua. Un arbre que suporta el desert no està acostumat a tanta humitat, per això així només es pot cultivar una varietat de dàtil local. Diversificar els cultius és un dels objectius de l'Associació per a la Promoció i el Desenvolupament de Tamersa, que treballa en diversos projectes per a incrementar l'aprofitament agrícola de l'oasi. A pesar de l'abundància d'aigua, els llauradors només produeixen de manera intensiva el dàtil i planten horters d'hortalissa i altres fruiters només per a consum propi. Des de la nostra associació oferim tot tipus d'informació. Establim contactes amb els llauradors amb l'objectiu de motivar-los a implantar els 3 nivells diferents que hi ha en l'agricultura a les seues terres, als seus camps. Just l'any passat vam participar en un projecte amb cooperació internacional per a comprar entre 1.000 i 1.500 arbres destinats a contribuir perquè els llauradors es decidisquen a cultivar altres productes en esta terra i que treballen els 3 nivells de l'agricultura als nostres oasis. L'associació també està treballant en la comercialització d'un producte nou, el suc de dàtil, amb la col·laboració de Suïssa. Juntament amb un model de turisme sostenible, estan fomentant la recuperació de l'artesania de mantes local, destinada a afavorir el treball de les dones. En este oasi d'aigua també es planteja estalviar per al futur. El govern de Tunísia ha posat en marxa un gran projecte amb el govern del Japó per a col·laborar en l'estalvi d'aigua. Hem construït 2 quilòmetres de canalitzacions a Tamersa. En total s'ha fet un miler de canalitzacions a tot el país que ocupen 200 quilòmetres per tot Tunísia. L'excedent d'aigua permet regar de manera gratuïta, però també planteja problemes, perquè de vegades són freqüents les inundacions. Les riuades característiques del clima mediterrani van obligar a abandonar l'antic emplaçament de Tamersa fa un segle, una població situada a només 6 quilòmetres de la frontera amb Algèria. Un oasi de muntanya que recorda en part la imatge del palmerar d'Orihuela fa unes quantes dècades. L'expedició valenciana culmina així una interessant experiència que ha permès conèixer la gran varietat dels ecosistemes que s'han format a Tunísia al voltant de les palmeres. Un primer pas en la defensa de la cultura de l'oasi al món amb l'aportació de la Comunitat Valenciana. En primer lugar, lo que hay que hacer es un diagnóstico, es un primer paso y hay mucho trabajo que hacer y en este caso la comunidad valenciana tiene mucho que aportar
en cuanto a su experiencia en la gestión de agua, tratamiento de plagas. Son campos de investigación en los que la Comunidad Valenciana ha avanzado mucho y tiene mucho que aportar. También en la comercialización de productos, ese es uno de los problemas que tienen en este país, o la formación profesional. En este país la formación universitaria es buena, sin embargo carecen de una buena formación profesional o formación continua. Es decir, que sí puede aportar mucho la Comunidad Valenciana. Els oasis són un patrimoni natural d'esta regió del nord d'Àfrica i un patrimoni de tot el món en general. Els oasis han viscut generacions senceres durant segles en un sistema de vida que està en perill de desaparèixer, de desintegrar-se, i això és important conservar-ho per a tota la humanitat. És important que la UNESCO conservi els oasis de Tunísia com un patrimoni per a tota la humanitat, un patrimoni internacional, un patrimoni mundial. Els llauradors tornen a casa després d'una jornada entre els horts de palmeres. Les barques descansen amarrades al port amb l'esperança que la pròxima travessia siga més fructífera. Les ruïnes d'una antiga població berber reposen com un testimoni de la passada esplendor dels oasis. Al desert més gran del món, el sol desapareix a poc en l'horitzó, però on antigament avançaven penosament les caravanes. Tunísia és un testimoni viu de la importància dels oasis en l'equilibri mediambiental del planeta. Un exemple per a estudiar des del present el nostre passat en comú en una banda i l'altra del Mediterrani i extraure propostes de futur. Este patrimoni natural i cultural, sorgit fa milers d'anys entre les palmeres, forma avui part d'un sistema global que ajuda a preparar un futur de clima incert a les zones més àrides de la Terra.